Sabíem de la seva faceta d'escriptor, també de la de presentador d'esta casa, però avui els parlem de Máximo Huerta perquè comença un nou projecte laboral. Des d'avui serà llibreter. Obri les portes d'una llibreria, la primera que tindrà Bunyol, el seu poble. L'anunci que el va fer en les xarxes socials ha superat els 4 milions de visualitzacions. El trobem obrint caixes de llibres perquè avui, el dia de la inauguració, encara li han arribat uns 300 i ha de posar-los en les prestatgeries d'esta nova il·lusió, una llibreria on recomanar lectures. A mi m'agrada tindre una llibreria en la que siga com una farmàcia, que jo puga recomanar. Quasi tot el que tinc ací l'he llegit i puc recomanar-lo i puc dir, mira, això t'agradarà a tu. I serà la primera que tindrà Bunyol. Máximo ha reconvertit un forn de tota la vida en llibreria, mantenint el paviment, les ratxoles i l'essència del negoci anterior. Hi ha molta expectació, moltes ganes de tindre una llibreria perquè no hi havia llibreria. No ho recorda ningú. És un poble amb molta cultura musical, però llibreria no hem tingut com a tal. I a mi ser, com a bunyolero, el que obri la llibreria és donar un pas endavant, crec, per al poble. Va decidir emprendre esta aventura l'estiu passat a París i avui la llibreria de Doña Leo ja és una realitat. Doña Leo, per si no ho saben, és la seva gosseta que també ens acompanya tranquil·la durant l'entrevista mentre no paren d'entrar flors. O Amparo, que ha fet la primera compra amb la llibreria encara tancada. Volia l'últim llibre que ella ha escrit i dedicat també, però per així desfilaran molts més autors. A mi ja m'ha confirmat Dolors Redondo, que arriba ja al febrer, Luz Gabàs, Antonio Muñoz Molina, Elvira Lindo també vindran, i valencians també. Passats els 50, diu que el cos li demana tranquil·litat al seu poble i amb un important vistiplau. Ma mare està molt contenta. Crec que, de fet, de totes les coses que he fet a la meva vida, crec que esta, des del primer moment, ha dit anirà molt bé. I ma mare és una miqueta brisa. Máximo tindrà un nou programa molt pront en apunt, però de moment el poden trobar entre llibres, on ens ha confessat que és on més feliç està.